presència social, amb molta vida. Tenia 2 plantes, que és el que hem mantingut, continua sent un edifici amb 2 plantes. En algunes zones de l'edifici hi ha un altell, per tant una planta entremitja, que és el mateix que tenien la cooperativa. Aquí baix hi havia l'Economato, que es diu, no? És a dir, la gran botiga on allà, quan entrem al bar ho veureu, hi havia doncs, la secció de xarcuteria, la secció de verdures, la secció de fruita, etc., peix, i a dalt tenien el local social de la cooperativa, on hi havia bàsicament un teatre, on encara ara et passeges per Poble Nou i la gent et diu «Oh, allà vam fer el festí de la nostra boda en el teatre de la cooperativa». Per tant, és un espai molt arrelat a la memòria del barri, i a part d'un teatre hi havia un bar i una zona d'escola, on tenien aules, hi havia la secció de dansa, la coral, etc. Totes les activitats pròpies d'una vida, de cooperativa, social. Aleshores, la part de baix de la cooperativa va quedar abandonada les 2 parts, però la de baix va acabar sent una mena de gimnàs sauna de sospitosa dedicació, no ens hi posarem, però el que va passar és que es van carregar precisament tota la pàtina pseudomodernista que havia tingut la cooperativa, per tant havia perdut tot l'encant, i nosaltres el que hem intentat amb la reforma és equilibrar les 2 plantes de manera que, mantenint la pàtina històrica que tenia la part de dalt, recuperar-la a baix. Tot el que veieu antic aquí baix, des de la rajola hidràulica fins a les finestres, les motllures, etc., són coses que hem portat de dalt i les hem tornat aquí baix, de manera que puguem equilibrar una mica estèticament les 2 bandes. Hem decidit fer aquesta reforma en què dialogui el vell i el nou amb naturalitat, de manera que els antics cooperativistes que arribin aquí recuperin certa idea, memòria del que havia estat la seva cooperativa fa un segle. L'entrada, com veieu, té una altra cosa que nosaltres hem insistit molt als arquitectes, de fer un edifici on sigui molt fàcil que es barregin els artistes, els espectadors, els professors del nostre obrador, els espectadors del barri, de manera que sigui fàcil aquesta barreja, aquest diàleg entre gent de diferents procedències. Passa sovint en els grans teatres que la gent entra i no saben on són les oficines. Aquí entraràs i la taquilla és a la vegada l'oficina de producció, per tant, aquí a l'esquerra hi ha l'espai d'oficines, aquí a la dreta el bar i al fons la sala de les 2 sales que tindrem d'exhibició. Si us sembla bé, entrem un moment al bar i fem la volta per darrere i tornem aquí. Ja que veieu. De moment no us mengeu les patates fregides, que són per després. Hi haurà